som l'equip 1 i avui anem a explicar-vos la revolució industrial a Espanya. Dir-vos que la revolució industrial a Espanya va començar a l'any 1850. També que la revolució industrial no va néixer al nostre país, sinó que va néixer a Gran Bretanya, en medians del segle XVIII. Va ser possible per l'existència d'una monarquia liberal i no absolutista, que va aconseguir evitar de forma que s'estava estenent a altres països. A la revolució industrial, els avanços tecnològics van ser molts com exemples: màquina de vapor, el telèfon, l'automòbil, l'avió o la pereta. Els canvis a la societat, la mobilitat, per a moure màquines i aparats tan diversos com les bombes, les locomotores i els motors marins, entre altres. Adeu. Adeu.